Hola, molt bona vesprada. Arriba el temps de Magassin a Telesafor i avui els anem a parlar de la Fira i Festes de Gandia, que ja està ahir al caure. Falta pràcticament una setmana, encara que podríem dir que ja es nota l'ambient, sobretot per les ganes de passar-ho bé amb una nova edició de la Fira i Festes de Gandia. Seran quatre dies oficials, però davant i darrere l'ambient de festa, a més, ataccions atraccions finals eh, ja es podrà disfrutar de la Fira de Festes de Gandia. I com parlem d'aquesta qüestió, estem així a l'Ajuntament de Gandia esperant eh, per a parlar amb el regidor delegat de Polítiques Festives i Escena Urbana, José Manuel Prieto, per a saber tots els detalls i repassar la programació d'aquesta Fira de Festes de Gandia, que és una festa, eh, una fira de qualitat igualitària i inclusiva. Això serien els tres adjectius eh, que resumeixen l'oferta de la Fira i Festes de Gandia. Activitats pensades per a tots els membres de la família, majors, menys majors i els més menys de casa per a que disfruten de la Fira i Festes de Gandia, que és el tema d'avui, així, al magasin de Telesafor. Entrem ja en matèria, el test de magasinat l'Esafor, comentàvem, teníem nosaltres el màxim responsable del que és eh, pues, la política festiva i escena urbana, regidor d'aquestes eh, delegacions de l'Ajuntament de Gandia, José Manuel Prieto. Molt bona vesprada, José Manuel. Què tal? Bona vesprada. Bueno. eh, demà ja n'hi ha alguna coseta perquè fa la relació de la Fira i Festes de Gandia, entrarem i després ho explicarem, però suposa que ja tot preparat per a aquests quatre dies grans de la Fira i Festes de Gandia i està, suposa que ja tot més que lligat. No? Sí, demà ja és el dissabte d'abans i això vol dir que el carrer ja té renou, els estudiants de les bandes que han sigut eh, elegits per sorteig, que sabeu que es va celebrar fa uns dies, ja estrenen aquest assaig oficial i aprofitem per a anunciar i repartir la programació demà, un element molt buscat perquè hi estan totes les referències del que és imprescindible en la programació de Fira i Festes i també tenim la estrena de ser recinte firal eh, que sabeu que sol estar fins al pont del, del 12 d'octubre ja anticipant el que ens ve la setmana que ve, que són els dies de les nostres festes majors. Bueno, sabem que hi ha molta gana, molta gana de, de festa. Eh, L'acte inaugural, bueno, estem parlant, jo he introduït en el programa, eh, que se seguís aquest model d'èxit, perquè si és dóna resultat, per a què canviar-ho, però n'hi ha novetats, eh, perquè cal seguir les noves tendències, els nous estils. Eh, la Fira Festes es, es demostra que es pot enriquir encara, encara més, no? Sí, no volem canviar-la i en això els departaments que estem implicats pensem que s'ha encertat, el, el model és encertat, prova és que ha, ha governat qui ha governat i s'ha mantingut el model de fira i festes, vol dir que alguna cosa funciona quan som capaços de combinar les nostres festes majors en un escenari, en una escena urbana on el nostre ciutadà és el protagonista, perquè la fira està pensada per a tots els públics, amb tots els formats i bàsicament en el 90% dels espectacles d'una manera gratuïta. I això vol dir que implica els ciutadans de Gandia en el, en el convoi que suposa i gira si al saló de la ciutat i, i fer festa. El que sí que fem és una evolució del model, no un canvi, però sí una evolució, perquè hi ha nous formats, hi ha nous estils, hi ha noves maneres de, de consumir l'oci i sobretot també de viure l'oci i l'espai públic, per això el tardeo, que sabeu que és un element que incorporem sí. en la programació de la Fira i Festes, què fem quan s'acaba el dinar dels nostres amics dels dies de Fira i volem alguna programació que fins ara no teníem. Doncs pues ahí està la plaça Tirant per a cobrir aquesta necessitat, que és un forma d'oci que fa uns anys no existia i que avui està pràcticament arrelat en els costums dels nostres ciutadans. D'aquesta manera, des de ben matí fins a la matinada, eh, tenim programació en el carrer de la Fira i Festes, aprofitant que està eh, concentrada en el cap de setmana fins al, fins al dia del patró de Sant Francesc de Borxo. I també l'evolució cap a actes que són consolidats de la programació, ahir està l'acte inaugural, però que necessiten un enriquiment que faci que aquest acte inaugural potencie la manera d'anunciar la Fira i Festes. Eh, Bé, bueno, vostè ha anomenat el, el Tardeo, eh, tinc per ací totes les, les xulles, i n'hi ha un altre element perquè fa els... els eh, és eh, una iniciativa infusió, que també és eh pues una aportació novedosa a aquesta oferta de la Fira i Festes de de Gandia. Efectivament, música en valencià, música en la nostra llengua. Pensem que aquest format tenia un espai claríssim que volíem associar amb l'eix espai màgic que és la Plaça de les Escoles Pies, un entorn pràcticament inigualable els dies de festa quan engalanem la ciutat, i ahí estarà el cicle Infusió Valenciana. Jonatan Penalba, música de, de cant d'estil, eh, tot fet en valencià i fonamentalment per cantautors i estils musicals d'ací, de, si, de la nostra terra, eh, perquè hi ha elements identitaris i patrimonials que pensem que passi el que passi en la programació de la Fira i Festes arrelen el millor de les nostres tradicions i per això han d'estar cada any que programen fira i festes dins de la programació. I ja que parla vostè de, de música, per música no serà, per estils musicals no serà, en diferents escenaris, eh, perquè eh, esa varietat de musicals és també és un tret identificatiu de la Fira Festes de, de Gandia, i així tenim diversos escenaris. Està el Parc de la Festa, Elies Maria Enríquez, Casa de la Marquesa, el Jardí dels Tributs, eh, és a dir, música per a tots els gustos. Sí, ahí hem comptat en la col·laboració inestimable de, de Nahuel, que a banda també ve del món de la producció musical, és regidor de cultura, el Departament de Cultura ens nodrix dels espais i dels contenidors culturals, que aquests dies presenten una programació que jo recomano moltíssim. En el jardí dels tributs tindrem eh, espectacles singulars. Eh, no hi ha ningú que millore, millor, eh, que versione millor a Amy Winehouse que aquest espectacle que programem en el jardí dels tributs eh, dedicat a ella. També tenim Eh, el Teatre Serrano amb alguns espectacles que recomani, per exemple, Queen, la música de Queen, o anant no sent a un estil molt variat i molt distint a Queen, també l'Ina Morgan, eh, serà protagonista eh, d'una d'aquestes nits del Teatre Serrano, i després els espais de la música generalista eh, que combinen estils, perquè són capaços de dur, des de capa de plàstic, eh, que és música d'ací sí, d'un cantautor de la nostra comarca, fins a Miscafeina, que és un dels referents de l'indi, o per què no, Camela i Taburete, en aquesta xira d'aniversari de Camela, sempre tenint en compte que l'Ajuntament de Gandia no pot arribar a, a, la programació de tot allò i ha de valer-se d'una fórmula que funciona, que és la fórmula de la col·laboració público-privada. Saben també dos coses, que hi ha gent que vol anar a eixos espectacles, que tenen una entrada que fixa en un preu, la empresa que ens ajuda en la col·laboració público privada, però que també com a Ajuntament hem de ser capaços d'organitzar espectacles que siguin gratuïts eh, i per això garantim que totes les nits en el parc de la festa tenim festa assegurada, diversió assegurada i a més gratuïta. Eh, també veiem que són escenaris tradicionals, eh, també l'Elies Maria Enríquez, eh, qui no ha estat en algun concert eh, durant eh, tots aquests anys en el Maria Enríquez, són escenaris que la veritat és que dona gust, no?, comptar amb escenaris ja tradicionals i que són un emblema de la, de la festa de Gandia i són escenaris completament diferents, com puga ser el pati d'un institut o fins i tot ese, ese, ese espai del parc de la festa en el recinte, en el recinte final, mm, són completament diferents els espais, això enriqueix. Sí, fem d'un hàndicap virtut, que és que Gandia no tenim un gran recinte i això haurem de posar-nos les piles en poder-lo disposar. Eh, no hi ha un gran recinte d'esdeveniments de, de grans, de festivals, d'espectacles. Eh, hi ha altres ciutats i nosaltres haurem de fer una reflexió en conjunt i que siga consensuada que sí que tenen aquests espais, però mentre no els tinguem eh, fem valdre pues, els elements que ja tenim i de que ja disposem. El pati del Maria Enríquez, que és molt tradicional, hi ha hagut sí. Tots els concerts de la nostra adolescència i infància els hem associat al Pati del Maria Enríquez, però també des de fa uns anys, des de la recuperació d'aquest model de fira de carrer, l'espai del Parc de la Festa, que és un, un parc envetxable per poder fer espectacles fins a la matinada, més apartat del casc urbà, que sabeu que tots els interessos i els drets han de ser conciliats, especialment quan tenim ganes de fer festa, i ahí jo crec que hem encertat en la fórmula perquè som capaços de combinar espectacles gratuïts i de pagament, i formats dels menys eh, generalistes als més generalistes o, o de consum. Jo crec que n'hi eh, ha gent que treballa durant la Fira i Festes de Gandia, però jo crec que tots són conscients del que suposa eh, quatre dies de, de Fira i Festes i sobretot una festa que, que es fa al carrer. I parlant del carrer, eh, també tenim aquests escenaris tradicionals que passen per als diferents mercats, des del renaixentista, al valencià, al soc àrab, eh, és a dir, espais també que tenen eh, la seva ubicació, que la gent ja identifica després de molts anys i que també no, aporta el, pues, una vessant diferent a la Fira i Festes de Gandia. Sí, incorporem de nou aquest mercat tradicional, el, el soc àrab, mantenen els espais, eh, com tu dius, són fàcilment identificables quan un eh, ciutadà qualsevol vol gaudir de la Fira i Festes sap que té el Passeig de les Arts i que a partir del Passeig de les Arts té espais que ja estan associats a un producte distint i jo crec que en aquest cas també tradicional i patrimonial perquè el, el mercat medieval incorpora part de l'essència del que va ser una ciutat, eh, imaginem-nos Gandia en l'època del, dels ducs, en l'època de, del renaixentisme, en l'època clàssica, en l'època medieval, eh, tot se, totes aquestes sensacions, especialment honorant a la família Borja en la nostra Fira i Festes, eh, poden tindre un espai concret del carrer que se transforma perquè l'anarquia més ordenada és la que fem els valencians quan fem festa i en això som experts en transformar les ciutats, però transformar-les per a bé perquè incorporem elements identitaris en forma d'espais, de sensacions, com són aquest soc àrab és un mercat tradicional i que tornem a repetir en aquesta fira i festes. Aquests mercats, alguns d'ells estan, diguem, com la que és la porta per accedir al recinte de les atraccions firals, al Parc Ausiàs Marc, eh, que demà mateix eh, s'obri, oficialment aquestes atraccions eh, en el col·lectiu del de Fires, que també, la veritat, eh, pues, tenen molt de treball, però és tot un conjunt, no?, que és això, la festa al carrer. Efectivament, el, el recinte firal, què seria de la fira si no hi ha recinte firal? Hem encertat fa, fa anys en la ubicació, Gandia té un recinte, ja i ahir sí disposem d'un recinte firal eh, molt idoni, eh, que preparem i eh, al llarg de l'any està ja preparat i disposat per a la instal·lació de les atraccions. Sabeu que sempre hi ha dos dies amb preu reduït, amb preu més eh, assequible, per a que tot el món eh, puga gaudir de la festa i no hi hagi impediments i sens dubte que no siguen econòmics si els hi ha per a poder gaudir d'aquestes atraccions de la fira i se mantindran com sol ser habitual fins al pont del 12 d'octubre de manera que tenim eh, pràcticament des de demà com tu dius fins a eh, unes tres setmanes de durada aquest recinte firal eh, per al gaudi de tots els ciutadans de Gandia però també com a pol d'atracció perquè venen de totes les comarques centrals, de la comarca de la Safor, dels pobles del voltant, tots són benvinguts en aquest recinte de la fira i sens dubte el que ha d'haver és una invitació apassionada com a govern de, de la ciutat a que vinguin a la ciutat de Gandia i el, i el puguen gaudir i enguanyar més amb algunes novetats perquè volem que les festes de la ciutat que efectivament són conbois, són una algarada molt ben preparada i que, de la que tots tenim moltes ganes però volem que siguin també una projecció del millor dels nostres valors dels valors que ens entronquen amb l'orgull de pertinença a una ciutat i jo crec que un d'aixòs valors sense cap discussió és la inclusió. Per això volem també que el recinte firal pugui fer valdre la, la inclusió com a element d'atracció. Recordem que ahir estarà el punt violeta també eh, durant totes aquestes festes en els espais eh, de major massificació de, de gent. Eh, parlant de, de les atraccions firals, hi ha una iniciativa eh, que és curiosa, eh, que és novedosa, com és el dia sense soroll. Efectivament, eh, quan parlava d'inclusió, eh, evidentment la, la, la inclusió de, bueno, de tots els col·lectius socials, mantenim aquest dia reservat als col·lectius socials, on l'entrada a la fira se'ls fa una estada més agradable i és un dia on disfruten apassionadament del, del recinte de la fira, però volíem anar un poc més enllà, perquè tampoc, eh, perquè tampoc el soroll fora un impediment, com ara ho és en alguns dies, per a eh, persones amb trastorn de l'espectre autista, per exemple. I eh, jo crec que a, agafant una iniciativa que ja ve d'altres localitats, s'ha fet en la fira de Sevilla, s'ha fet en fires de Castella-la-Manxa, vam agafar la idea i la vam proposar als col·lectius i també al gremi de firers d'un dia sense soroll. No és un dia complet, és un espai en el matí o la vesprada on hi ha una absència de soroll ambient, de música eh, en alts decibelis i ho fem per a no causar molèsties a xiquets o joves amb trastorn de l'espectre autista, precisament amb aquest principi, que tot el món pugui gaudir de la festa i que la inclusió formi part d'aquests valors que com a festes projectem perquè a l'hora que, a que celebració també siguin un espí del, del millor del que som. No? Anem a recordar, eh, tot això arrenca el, oficialment, el dia 27, el pròxim dia 27, de si no res una setmana, eh, ja ho tenim el pròxim divendres. Eh, ahir hi ha un acte inaugural, que és a les 8 i mitja, està previst, no? Sí, l'acte inaugural és a les 8 i mitja en la plaça Major, tindrà dos passes, una a les 8 i mitja i una a les 11, però és en el primer on eh, combinem dos espectacles. On Fire, que és un espectacle d'una companyia belga que feia moltes eh, edicions que volia portar a la Fira, enguany ho aconseguim. Sabeu que l'espectacle inaugural eh, té una dimensió major en format i també en, en volum i és el, el que aprofitem per a incorporar a la plaça Major, que també eh, adequem i transformem per a aquesta posada de gala de la Fira, que és la inauguració però volíem anar, per aquesta evolució de model que comentàvem abans, cap a un acte que incorporara també part del millor del nostre element patrimonial més identitari, que jo crec que quan fem festa als valencians la solem fer amb foc. No? I a banda de que un fire és un espectacle relacionat amb foc, hi haurà per primera vegada un espectacle de foc de proximitat, sense cap perill per a l'espectador, amb Ricardo Caballer, pirotècnia ricassa, que ja està especialitzada en dur aquest tipus d'espectacles a moltes ciutats d'arreu de l'Estat, que transcendeix fronteres, i aquest foc de proximitat significarà que hi foc de la façana de l'Ajuntament i de dos tirades de grua en un format piromusical, i jo recomano moltíssim als ciutadans de Gandia que s'acosten a aquest acte inaugural, que volem potenciar cada vegada més en aquestes edicions de fira. Espectacle majúscules per a les 8 i mitja d'aquest divendres, dia 27, el pròxim divendres, que arrenca tot de manera oficial, però, clar, eh, estem parlant de la Fira de Festes de Gandia, hem de fer referència al personatge emblema de la Feria de Festes, com és el Tio de la Porra i les seues diferents bandes, eh, que la veritat també és una, és una manera també perfecta d'afavorir la participació ciutadana en les diferents bandes eh, per a aquest tret oficial de, de la Feria de Festes de, de Gandia, que per cert, demà hi ha ja crec que un assaig, demà dissabte dia 21, un assaig no? sobre el Tio de la Porra. Sí, demà les bandes d'estudiants assaigen d'una manera més formal ja profitem el Comboi per a anunciar el programa de mà, que és un element que els ciutadans s'identifiquen i busquen per a saber exactament la programació de la fira i Festa. serà demà a migdia a la plaça major. Recorreran alguns carrers del centre i aprofitarem un assaig més informal però també un poc més formal dels assajos que ja estan fent aquests dies mm -hmm. per a anunciar la Fira i Feste, sabent que és l'últim dissabte abans de, de la nova edició de la Fira. I, efectivament, eh, el Dio de la Porra és bé d'interès eh, cultural i ho és perquè, a banda d'un element patrimonial, ha relat a la nostra infància, qui no recorda aquestes sensacions que revivim d'una manera màgica el primer dia de la Fira, quan ens treien d'escola els Tios de la Porra, aquests eh, estudiants eh, elegits per sorteig, per cert, un sorteig molt codiciat perquè es presenta molta més gent que places tenim, però des de fa uns anys també reservat a una banda sènior eh, on també els més majors, que no són estrictament estudiants de batxillerat o, o de la universitat, eh, poden ser tios de la porra, que jo crec que és un dels honors majors d'un ciutadà de Gandia, ser autoritat i tindre l'autoritat de poder traure els xiquets de la fira i festes amb el que té de simbòlic i, i com deia jo, de màgic també. I des de fa bueno, molts anys, amb la implicació de col·lectius socials, estan les falles, la Setmana Santa, eh, tots els col·lectius de la ciutat participen també de tio de la porra. eh, del 27 al 30 de setembre són les dades oficials les dates oficials d'esta de fira i festes de, de Gandia. Eh, nosaltres estarem, eh, el grup Telesafor, estarem i en directe, com són tots els mitjans de comunicació, eh, fer tota la programació en directe en el eh, grup Ràdio Gandia eh, des del passeig, que també hm, això dona un al·licient també no, de, de, de convoi, de, de festa i retransmetre l'ambient des de peu de, de carrer, que millor impossible. Jo us agraeix moltíssim aquesta tasca que feu perquè quan més festa és, més, més treballeu i treballeu per a contar la fira al que no la pot viure en directe però també per oferir un servei públic, que és el servei de, de narrar les nostres festes, a més en un entorn que identifiques molt fàcilment perquè saps que abans del recinte firal està això so dels mitjans de comunicació retransmetent en directe el que passa. És impagable l'esforç i nosaltres l'agraïm moltíssim perquè ajuda també a qui no se pot valdre o a qui no pot viure la fira eh, per circumstàncies diverses a poder-la des de la televisió o des de la ràdio eh, d'una manera molt fàcil. Mm eh, bueno, entre tots el que solen dir, entre totes i tots fem, fem la festa, que és el que interessa. Eh, per anar ja tancat, eh, José Manuel Prieto, com a representant polític, eh, clar, tindrà les seues obligacions durant la Fira de Festes de, de Gandia, hi ha un protocol que seguir, hi ha moltes visites, però clar, un o després es lleva la jaqueta, es lleva la corbata i suposa que té temps per anar a la fira, no com a regidor, sinó com a ciutadà de, de Gandia, suposo que n'hi ha moments per aprofitar i en aquests moments, si va a la fira, a què puja, Bueno, és que tinc un poc de vertigen. Eh, les atraccions me costen i intento pujar a les atraccions que no donen massa voltes per a no marejar-me massa. Eh, M'agrada molt el saltamontes, és una de, les, una clàssiques per a mi és el saltamontes, i si no comprar eh, creies, gofres o, o xurros, que és una altra de les coses, un dels pecats que me puc permetre els dies de festa. Però jo recomano moltíssim deixar-me pedre pels carrers, eh, saber seleccionar obres de, de teatre. Hi haurà un espectacle, i també vull, vull dir-ho, un espectacle d'espectacles, uns zancos eh, que faran teatre, però a l'hora de teatre informaran. Recuperem un format que hi havia en altres edicions de la fira, perquè hi ha tal concentració d'espectacles que moltes vegades hi ha dispersió i volem evitar-la. Informant- en directe a peu de carrer, dels, dels propers espectacles i de la programació de la fira per a que ningú es perda certs teatres de qualitat eh, que estan referenciats en un punt concret, o bé del Passeig de les Arts o bé el, Circo del Gran Fele que estarà en la plaça del Prado. Eh, jo em pedré per allí, per algun dels carrers i algun dels espectacles que se recomanen, però també llevaré hores a la son perquè vull veure cada concert i cada espai del parc de la festa i ja, ja dormirem quan passe la fira i festes. Falten hores per a tot, no? Falten hores sempre, així que hi ha, hi ha que furtar-li les a la son, si no és impossible. Defecte. El que diem sempre, quan arriba la Feria Festes, el millor és el que acaba de dir, que és, i si la carrer, eh, caminar, perquè mm, els espectacles van eixint al camí, eh, però sempre està bé. Això és de, eh, programació de, de, de butxaca que diem que són perfectes, molt pràctiques, que es poden trobar a l'Ajuntament, en els edificis públics, eh, i per atindre tot, eh, un poc referenciat, els horaris, escenaris, de tota l'oferta de la Feria de Festes de, de Gandia. Res més, a passar bona Fira Festes i que vinguin tots a Gandia a disfrutar no? de la Fira Festes de, del 27 al 30 de setembre, però abans ja, ja hi ha ja ambientillo en, en les atraccions finals i després encara que quedaran unes dues setmanes fins al 14 d'octubre, no? Aguanten. Sí, sí, fins al 12 d'octubre, però la Fira són tres ingredients, el primer, el treballar-la, s'ha treballat, el segon, tampoc el dubte, és indubtable que els ciutadans tinguin ganes de disfrutar-la sí. i el tercer ja no depèn de nosaltres, és el secret de l'èxit de la programació, que no ploga, així ah, és el, el desig. Segur que, que és així. Molt bé, José Manuel Prieto, com a regidor de Política Festiva i Escena Urbana, moltes gràcies eh, per dedicar-nos aquests minuts per a, per a que la gent entri en gana d'anar a la Fira de Festes de, de Gandia i a disfrutar. Gràcies. Gràcies a vosaltres i que passeu també molt bona fira. Posem el punt final, a més de desig, que disfruten de la Fira de Festes de Gandia, que queda una setmaneta el pròxim dia 27, divendres, arrenca tot de manera oficial, però ja saben que demà dissabte ja es comencen a posar-se en marxa les atraccions finals al Parc Ausias Marc. Així és que tota la família al complet, de cap, al recinte final i el dia 27 fins al 30, ahir estarem nosaltres entre les retransmitint eh, un especial directe des del passeig de les Germanies per acostar-los eh, totes les imatges i parlar amb alguns dels molts protagonistes de la Fira de Festes de Gandia. Per a nostra part, no res més, que passen un bon cap de setmana i dilluns es veiem en el test de magasin a Ciutat de les Benvinguts a l'espai que compartim amb la lectura i les biblioteques. Soc Marisol Montaner, treballe a la Biblioteca de Benípes Carrabal i moltes vegades, quan veniu per primera vegada a una biblioteca de barri, es sorpreneu perquè tenim fons dedicat a tot tipus de públic. Clar, tenim llibres dedicats a bebès, llibres infantils, llibres juvenils i també llibres per a adults. Clar, eh, les biblioteques de barri són un espai eh, familiar, per dir-ho d'alguna manera, on podem trobar materials eh, per a tots els interessos i totes les edats. I per això avui eh, he triat un, un llibre molt especial per a mi eh, que eh, és molt adequat per a compartir en família. Eh, en referís a Feliz Feroz, és un llibre que està escrit per Miguel Ángel López, eh, més conegut per El i està il·lustrat per eh, Alberto Vázquez, Eh, el podem trobar en l'editorial Anaya i eh està, el podem trobar també dins de la col·lecció Sopa de llibres. Eh, este llibre està editat només en castellà. De moment no podem eh gaudir d'una versió catalana. Val? Aleshores, què podem dir sobre l'hematocrítico? L'hematocrítico és un mestre d'infantil i primària, encara que eh, és més reconegut eh, per el seu paper com a eh, col·laborador en mitjans, tant en paper com digitals. Després, eh, sobre Alberto Vázquez, també hem de mencionar que les seues il·lustracions eh, són, són, són molt especials i van molt d'acord amb aquesta història. I Alberto Vázquez està més conegut, és més conegut per eh, la seva tasca com a animador. Aleshores, ha rebut diversos premis Goya i també eh, ha rebut diferents guardons internacionals en premis d'animació. Aquest llibre eh té un punt de partida ben conegut per totes i tots, que que és el el món de el conte tradicional i els personatges dels contes tradicionals. Aleshores, eh el, el seu protagonista és la família feroz. El, eh és la família del de lobo feroz, el de tota la vida, el dels contes de tota la vida. Eh i clar, el que ens permet aquest llibre és conèixer a la seva família. Aleshores podem conèixer a la germana del lobo feroç i també podem conèixer a Lobito, que és el seu nebot, que és el verdader protagonista d'aquest llibre. Què li passa a Lobito? Lobito és un personatge molt tendre que eh està destinat a ser el, el llop més feroig i més dolent del bosc. El que passa és que hi ha un problema i és que l'Obito no es sent reconegut en aquesta classificació, en aquesta descripció. Aleshores, ell té altres interessos, a ell li agrada fer altres coses, com per exemple parlar amb tots els animals del bosc, menjar carlotes, cuinar pastissos... I clar, tot això eh, a la seva família no li fa gens de gràcia, perquè imagineu-se que ells estan esperant d'ell una cosa ben distinta al que en realitat eh, ell vol ser. Aleshores, hematocrítico i Alberto Vázquez el que fan és presentar-nos una història molt divertida, molt tendra, molt intel·ligent, eh, també un, un poc amb, amb humor molt, molt àcid, on eh, el que a mi realment m'apassiona és veure la relació tan perfecta que hi ha entre el text i la il·lustració, és a dir que hi ha moments en el que la el text calla i pren protagonisme la il·lustració i això als als pares, mares, bibliotecaris, mestres ens dona molt de joc perquè podem utilitzar aquest llibre duna forma eh molt fantàstica, no, per una banda es pot llegir d'una forma individual, però també i la que jo vos recomane és llegir-lo en companyia, és a dir, es pot llegir en veu alta, eh, es pot estar escoltant eh aquestes històries tan divertides i, i i aquestes peripècies, però també es pot eh fer una lectura activa de diferents eh, persones no? que, que cadascú interpreta un personatge i aleshores ahir li donem un, un aire molt divertit a un llibre que segurament ens farà passar una estona fantàstica. Aleshores jo vos recomane aquest llibre, vos recomane que sigueu vosaltres el que trieu, quina és la forma de gaudir-lo més adequada per a vosaltres I això feliç lectura. a l'hora de treballar en el magazín de Telesafor eh, continuem tenint molt clar que la imatge és més que important. Per això nosaltres continuem apostant per la confiança del grup Dimendi. Les botigues, ja saben, Dimendi i TV5, així, al carrer major número 34. Per exemple, així en Dimendi poden trobar les millors barques en exclusiva. Per exemple, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Així van a rebre atenció professional i personalitzada. Així trobaran allò que millor els queda en aquesta atenció professional. Però que teniu molt clar quina és la prenda que voleu, si no la teniu així físicament en Dimendi, la demanen i la teniu així en qüestió de dies. De qualsevol barca, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Gins i Marciano. Però això no és tot per a fer-te les compres còmodes i fàcils a l'hora de realitzar la teva compra, et facilitaran un tíquet per a tindre l'aparcament gratuït en els parcs subterranis de Centre Històric i Prado. Ja saps que vols estar a l'última en moda, vols una atenció professional i seriosa, així la tindràs en les botigues del grup Dimendi. Dimendi, Telecinco, carrer major, número 34, de Gandia.